seria una mica mà. Un meu amic sempre preguntava, escolta, tu, quan puges i arribes allà dalt, què veus aquí baix? Home, esclar. Jo també ho veig, no sé on vas, no sé per què hi vas. Bueno, home, però ara rai que tenim temps. No em deia una cosa i el dic, jo encara dic. No, però bueno, si són 3 hores... Bon dia, Tomàs! Què vas, a cap a Montserrat?
Gandesa, Caceres... La Fatarella, Batea, Corbera d'Ebre, Pinell del Mare de la Fontcaldes... L'Horta de Sant Joan. Tot sent planesa. Gràcies. L'has fet amb la teva? Thank you.